Hola i molt benvinguts a aquesta segona edició de la Fira d'Entitats del Bestiari que organitza, amb motiu de que estem a tocar de la Mercè, l'agrupació del Bestiari Festiu de Catalunya. Aquí a la plaça comercial trobem diverses carpes on les entitats de bestiari exposen el que saben fer i el que millor saben fer, que és portar la festa en els seus barris, amb les seves entitats, etc. Aquí al centre de més o menys d'aquest passeig comercial del Born, davant del Centre Cultural del Born, ens trobem aquí per, d'alguna manera, presentar iniciatives, debatre, donar mirades noves o diferents a les que estem acostumats al que en diem cultura popular, i avui això ho farem des d'aquí. Dir-vos que això és una iniciativa, com ja us he dit, de l'agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, però que a darrere hi ha persones que amb el seu granet de sorra dia a dia la fan possible. Avui per un cantó tenim el Tiago, que està amb tot el que seria el tema dels enregistraments i del so. Gràcies, Tiago, per la teva feina. Un fort aplaudiment per ell. Tenim a la Eva Collforn, que la tenim aquí, que és la persona que fa possible que aquestes xerrades siguin més inclusives, perquè és la intèrpret en llengua de signes. Gràcies, Eva, i també un fort aplaudiment per ella. No sé si em deixo algú més dels que fem possible la xerrada. Jo sóc l'Amadeu Carbó, del programa Festa Festa, i seré la persona que d'alguna manera conduiré aquestes xerrades diverses que anirem fent al llarg d'aquest matí i que pretenen d'alguna manera descobrir, donar una nova mirada, donar una nova renovada mirada a la cultura popular a partir de disciplines diverses. Veurem que parlarem amb dissenyadors gràfics, parlarem amb coreògrafs, parlarem amb músics i ara, la primera taula, no parlarem ni amb coreògrafs ni músics ni res, però parlarem amb gent que està molt vinculada a la ciutat, que està treballant molt en profunditat temes d'integració i que en aquest cas parlarem amb gent que està molt vinculada a una entitat que es diu Diàlegs de Dona, que treballen a l'epicentre, és en el barri del Raval, i a mi em fa molta il·lusió presentar-les. D'entrada us diré que parlarem amb la Fàtima Ahmed, que la tinc aquí al costat, i amb la Joti, amb qui després també ens donarà el seu testimoni com una persona que acaba d'arribar de l'Índia a Barcelona i quina és la realitat, d'alguna manera, que s'ha trobat. Jo començaré parlant amb la Fàtima Ahmed. Primer, per felicitar-la, perquè no sempre tinc l'oportunitat d'entrevistar a una persona que li acaben de donar una creu de Sant Jordi. Per tant, felicitats, un fort aplaudiment per la Fàtima. Moltíssimes gràcies, Amadeu. La Fàtima Ahmed és una catalana, una barcelonina que va venir del Marroc fa uns quants anys. 27 anys, i que de seguida es va començar ja integrant al món de l'associacionisme i que va fundar en el seu moment una entitat que es diu Diàlegs de Dona, que ara entrarem en profunditat amb el que és Diàlegs de Dona, però abans una mica parlar de tu. Què és el que a una persona li impulsa a venir de no sé quants quilòmetres amb el mar pel mig del Marroc, li impulsa a venir a viure a una ciutat com Barcelona? Molt bé. Abans de tot, agrair evidentment la invitació a la Mercè, que estarà per aquí, a tu, Amadeu, per aquesta dinamització i aquest espai de fer-lo còmode i relaxat, i compartir amb la gent que ens està mirant ara mateix aquí a la plaça comercial i el que ens miraran per les xarxes, la història. La història és que, com moltes dones, és per amor, per matrimoni. Em vaig casar en 95 i el meu marit ja vivia aquí a Barcelona, a Horta, i ja està. He deixat a la família, la feina, les amistats, he creuat 1.200 quilòmetres amb el mar per mig i he aterrat a un barri concret d'aquesta ciutat i començar a caminar i a fer-te sentir d'alguna manera que formes part d'aquí, però la veritat que no és gens fàcil. I jo tinc la gran sort que parlava molt bé el castellà, que m'he format
en el sistema públic espanyol i que tenia una feina, és a dir, i que tenia una cosa tan important que era la nacionalitat espanyola, és a dir, barreres que moltes dones no les tenen, no? Per tant, per què he vingut aquí? Processos familiars. Tu arribes a Barcelona l'any 1996. Correcte. No, ja no parlem de la trama urbana, dels edificis, no. Parlem de la Barcelona, de la ciutat, d'allò que ens fa que nosaltres visquem en un entorn més social, per dir-ho d'alguna manera. La Barcelona del 1996, amb mirada d'acolliment, etc, a la Barcelona del 2022, hem millorat? Som iguals? Som diferents? Què ha passat amb aquesta Barcelona? A veure, la meva experiència és que ens hem transformat. Ni hem millorat ni hem empitjorat. Disculpeu, que després de tant el meu català és oral, no? de parlar. Per tant, jo quan he arribat aquí, evidentment, tu aportes, és a dir, et trobes una societat oberta, dinàmica, associativament parlant i culturalment parlant. Per tant, aquesta vessant a mi em va emocionar. Em va emocionar la dinàmica associativa que no havia a la resta de l'estat espanyol, i menys del lloc on jo vivia, que era Ceuta, que és mega petitíssima. Per tant, des que he arribat aquí, el primer és Fàtima, no tens a la família, no tens als amics, enganxa't al teixit associatiu. I això va suplir la família, que a mi em generava una melancolia en el meu dia a dia. Aquesta manera de fer i d'aportar i d'aprendre, perquè he après moltíssim, moltíssim. Un exemple és que aquí a Barcelona, en aquests 27 anys, he conegut tanta gent de cultures diferents que mai en la meva vida hubiera pensat que coneixeria la Joti, o et coneixeria tu, Amadeu, català, de Tocarrel, no? Per tant, jo crec que el valor positiu és la coneixença de gent culturalment diversa i que té ganes d'explicar-se, de compartir i de sentir que estem d'alguna manera en una Barcelona i en un projecte comú. Això és molt bonic en paraules, molt bonic. Després et trobes els barris, les realitats, les polítiques. Parlem de diversitat? Tu has dit això, no? Una Barcelona diversa. Els que som, com jo, que som dels catalans que tu has dit de tota la vida, no? De la barretina, no? Per dir-ho d'alguna manera, o d'aquesta cultura popular més hegemònica, de vegades tenim una mirada molt pobra al que és la cultura popular, que és la realitat que succeeix a la ciutat. Ja fa uns anys que nosaltres hem deixat de parlar, alguns hem deixat de parlar de cultura popular quan descobrim això i parlem de cultures populars. Barcelona, si l'haguessis de fer ara una descripció del que és les cultures populars de Barcelona, com definiries aquesta ciutat des d'aquesta mirada? A veure, des de la meva mirada l'he vista una mica hermètica, com altres espais, en la que la colla és una família i la que tu l'has d'observar des de l'exterior. És a dir, és molt difícil el convidar i el formar part d'aquesta cultura popular. Jo crec que a vegades hi ha com mirar-nos en un mirall de que això no és per nosaltres. Això hem de, d'alguna manera, gaudir des de l'exterior, però després et trobes amb el discurs de que no s'integren, de que han d'adaptar-se a la llengua catalana, a la cultura catalana, a com fem les coses aquí, però jo m'he trobat que també és molt difícil obrir els braços, obrir el sentiment de pertinença de què és per mi aquesta cultura catalana i convidar. Això jo ho he vist que és molt, molt difícil entrar, és com un cercle tancat. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, la part de l'acollida ens falla. Sí, total. Sí. És més fàcil entrar a un AMPA
que a la colla d'un barri, d'un Ateneu, jo visc a 9 barris i clar, tinc molts amigues de tota la vida, de fet per l'escola, de que estan a la colla dels diables i tot, i clar, però a vegades és aquesta forma de dir, és que tu ets diferent i tu, com que tens aquesta curiositat, perquè soc molt curiosa, però és que la resta de gent necessita aquest acompanyar, aquest escolta, vine que t'explico què és per mi el sentiment de lo que estem vivint avui aquí en aquest moment. De vegades nosaltres tenim una mirada o una percepció de nosaltres mateixos de que som organitzacions obertes, de que som organitzacions acollidores i està molt bé que des de l'altre cantó, perquè no hauria de ser un cantó, però des del cantó, des de la teva mirada, des de la teva experiència personal, d'alguna manera podem reinterpretar-nos i veure que realment, o rellegir-nos, i veure que realment potser no som ni tan acollidors ni tan oberts, que això és el que voldríem, perquè jo estic segur que si ara preguntem per aquí a tots els companys de les associacions que estan per aquí, diríem no, si nosaltres el que volem és ser oberts, volem ser acollidors, volem ser integradors, volem ser més que integradors inclusius, no? La paraula és inclusius. Sí, total. I ara, abans d'entrar en diàlegs de dona, voldria parlar d'una experiència que tu i jo hem viscut plegats aquest primer semestre de 2022 i que ens hem descobert, molta gent ens hem descobert els uns als altres i tots treballàvem des de la cultura popular i no ens coneixíem a la ciutat i vam dir, home, si és que nosaltres no ens hem conegut fins al primer semestre o fins al darrer trimestre del 2021, vol dir que això de la cultura popular no ho teníem tan bé com ens pensàvem, no? O si més no estàvem tan connectats i tan enxarxats com ens pensàvem. Tant la Fàtima com jo hem tingut la sort, perquè ha sigut la sort, de poder, ens van convidar a que contribuíssim a donar el nostre parer. Després els polítics faran el que vulguin, però ens van convidar a que nosaltres participéssim de la mesura de drets culturals de la ciutat que es va aprovar el 2021 i participar en la mesura de cultures populars de la ciutat. Aquestes mesures de cultures populars, ja ho diem en plural, la mesura de cultures populars, nosaltres estem convençuts de que vam fer tots un esforç molt gran en intentar entendre'ns tots plegats i crear una mesura que en el seu desenvolupament polític faci d'aquesta ciutat una ciutat més integradora, més inclusiva, una ciutat millor. Quins serien aquells punts que tu diries, mira, això d'aquestes mesures que hem tingut la sort de participar-hi o aportant o de vegades sent espectadors de com es redactava, diries, mira, això és aquell punt diferencial del que hi havia abans i del que ara, pretesament, podrem arribar a fer? A veure, per mi, el més important, a part de que ens hem conegut, igual que la Mercè i la resta de companys en aquest projecte, encara que hem sigut protagonistes en percentatge mínim, per mi el més important és posar sobre la taula aquest tema. Perquè tu has dit, què ha passat fa 27 anys, l'abans i el després? Que ara s'està parlant, no? Què passa a Barcelona, a una ciutat oberta, diversa, plural, inclusiva i cohesionada, que són paraules molt maques i molt boniques, estem posant sobre la taula a nivell polític què vol dir la mesura de govern de les cultures populars. Reconeixement de la diversitat, de les diferents cultures que tenim a casa nostra, perquè a tots els barris i a tots els distrites tenim gent diversa. Jo crec que és l'oportunitat de lo que hem fet nosaltres, apropar-nos, parlar, escoltar i començar a teixir un compartir. Crec que això és molt important, que la resta de colles que tenim aquí tinguin aquesta reflexió i aquesta iniciativa de què passa al territori, què passa a Trinitat Nova, què passa a Gràcia, què passa a Sant Andreu, què passa a Sants, què passa a Raval, no? I començar d'alguna manera a reconèixer altres cultures populars que són riquesa també i perquè són futur. Tenim a la filla de la Joti, no? Aquí jo tinc una filla de 21 anys que és catalana, per tant
jo crec que és un començar la part nostra, la part política no sabrem què faran, si hi haurà pressupost o no, com tot. Però la part que ens toca a nosaltres, d'alguna manera sempre ens avancem a lo que fan les polítiques. I jo crec que és l'oportunitat d'avançar a conèixer-nos i a compartir. L'estar avui aquí, hi haurà molta gent que coneixerà Diàlegs de Dona, la història de la Joti, els companys que vindran després i que han fet una gran reivindicació perquè sigui una Mercè més inclusiva, i més inclusiva és una manera molt diversa d'entendre la inclusibilitat. Per tant, jo crec que per mi el més important és començar a treballar des del respecte i a conèixer-nos mútuament i què podem aportar, però no des del paternalisme. Sinó des dels drets. Des dels drets. I això ho parla la mesura. Drets de cultures populars. Aquesta és la clau. I a vegades no ens agrada sentir i escoltar tema de drets. No, sí, perquè entre altres coses els drets obliguen, i obliguen molt, primer a exercir-los, perquè això és important. Hem fet una semblança molt ràpida del que hem fet, del que ets tu com a persona, i ara anem a entrar, abans de parlar amb la Joti, que hi parlarem ara també, anem una mica a presentar què és Diàlegs de Dona. Diàlegs de Dona és una entitat que opera bàsicament al Raval, et sembla, no? Sí, correcte. I que d'alguna manera doncs, el seu objectiu final és la inclusió de la dona, migrada, etc. Però això vosaltres ho feu d'una manera molt singular, molt especial i molt ben fet, perquè els resultats estan allà, no? Sí. Presenta'ns Diàlegs de Dona. Jo vull comprar Diàlegs de Dona. Ven-me Diàlegs de Dona. Molt bé. A veure, Diàlegs de Dona és una entitat de dones amb dones i per dones que va néixer fa 10 anys. I estem al barri de Raval, a l'antiga Escola Massana, dins del jardí, on està la Biblioteca Nacional de Catalunya, i la nostra missió d'alguna manera és crear un espai càlid d'acollida de llengua i socialització. La realitat del barri de Raval és molt diferent a altres barris. Tenim un 52% de població migrada, que es diu Pronto. Jo anava a dir només. Només. I aquesta diversitat hi ha una part que sempre està invisibilitzada, que són les dones. Les dones a tot arreu, ningú parla de les dones. Per tant, volem, i per això hem creat un espai només femení, per poder fer aquest camí que parlava abans, aquest camí amb les dones a partir de la llengua, de comunicar-se en castellà i català, per poder viure i sentir que pertanyen al lloc o al territori on ha aterrat aquestes dones i les seves famílies. Per tant, és una excusa, les classes, per participar en la vida social i cultural del barri. I fem molta cosa. Anava a dir, molta cosa. I això com ho feu? Com ho feu? Pues... Ara hem apuntat el gran objectiu, no, de Diàlegs de Dona, però això ho heu d'aterrar d'alguna manera. Com ho aterrem, això? Pues tenim la gran sort també de que, igual que és un barri amb molta diversitat i molta població migrada, és un barri amb molts recursos. Hi ha moltes iniciatives comunitàries. Ens coneixem fa moltes dècades tothom. I el que fem d'alguna manera és sumar-nos a projectes que ja són realitat per al bé de les persones. Perquè les entitats, i totes, els que estem aquí, estem treballant per les persones. Per tant, el que fem és això, iniciatives, un exemple són les catifaires de Raval. En parlem després d'això, en parlem després en profunditat. Molt bé, o qualsevol altra iniciativa popular que fem allà. Per exemple, igual que fem un Sant Jordi, ara al Festival de Ravals, que és en novembre, farem les sopes d'aquí d'allà. I és un compartir, a partir de la gastronomia diversa, històries i realitats, i sobretot que la gent es toqui, es connecti i parli. I a més et diuen, ostres, sí, som iguals, no? Sí, total. Has parlat de les sopes d'aquí i allà, que és una iniciativa que d'alguna manera també replica Nou Barris. Sí. Perquè ho sapiguem tots, no? És una experiència que és... La sopa probablement és un dels elements més transversals de tot el món. Tothom menja sopes, oi? Tothom. Perquè qui menja sopes se les pensa totes. I llavors el tema és que a partir de que la particularitat gastronòmica de lloc, és a dir, cadascú fa les sopes de la seva manera,
es crea un gran espai de compartir culturalment, doncs, a partir d'un element tan humil com és una sopa, podem compartir doncs, sopes d'arreu del món amb diferents receptes. Seria més o menys això, no? Sí. I a més acabem fent una publicació, oi? Sí, o abans correcte. es feia així, no? Sí. A més, amb l'Institut de Cultura Popular de Raval, amb la Maite, fem al Carnestoltes, molts anys, el concurs de truita divers. I fem que les dones participin amb un element que pot ser truita de patata o no, diversa, també. La idea és que la gent surti i crear espais d'interacció, que no és gens fàcil, No, però no en és gens canvi fàcil. els elements que fem servir per crear-los són elements molt humils i molt senzills, unes sopes, una truita, no? Això és fantàstic, no? Fem, a partir d'uns elements molt humils, molt interioritzats, som capaços de crear xarxes. Sí, i sobretot una cosa important, els sabers populars i sabers femenins. Això uneix moltíssim, perquè et genera la memòria col·lectiva de que l'àvia m'ha explicat aquesta recepta o aquest contacontes o aquesta cançó o aquest joc i trobem elements comuns a totes les cultures del món, a totes. Ja sabem que fa diàlegs de dona, però ara tenim un testimoni claríssim. Després torno a tu, Val. Amb la Jyoti. La Jyoti arriba de la Índia fa ben poc. Llegas de la India hace muy poco, muy poquito. Hola, buen día. ¿En qué año llegaste? Yo llegué en 2016. Y en medio de una pandemia de 3 años. Sí, claro. Fantástico, lo mejor que puede pasar a una persona que llega a una ciudad. Ya lo tenemos todo. Sí. ¿Tú formas parte de Diàlegs de Dona? Sí. Ahora estoy con Diálegs de Dona hace 4 años. Y comencé como una estudiante. Y ahora también trabajando como una voluntaria también con mujeres de Pakistán y Bangladesh que no sabían leer y escribir. Pues. ¿Y tú exactamente, tu acción en Diàlegs, cuál es? Mi acción es, estoy estudiante 2 días, martes y jueves como una estudiante de Merce. Y estudiando castellano, que puedo hablar más bien, y 2 días voluntaria como una profesora con mujeres de Pakistán y Bangladesh o India también. Ajá. Sí. A ti, cuando tú llegas a Barcelona, Sí. lo primero, ¿por qué llegas a Barcelona? Porque podías haber llegado... Es que nosotros llegué a Francia primero. En buscando un futuro bien. Es que estoy una ingeniera en India, trabajo bien, pero no sé por qué, pero salió India en 2016 para un buen futuro. Y llegué en Francia, pero yo siempre digo que Dios elige España o Barcelona para mí. Porque cuando estamos en Francia no he encontrado oportunidades, solo estamos en Francia por, me parece, 5 días. Y pues llegué aquí en Barcelona con autobús, en Valencia en bus, por Francia. Y después de Valencia aquí en Barcelona, yo llegué con mi marido. Y pues él encontró un trabajo en tienda y yo también, y pues empecemos una, ¿cómo se dice? Una camina que siguiendo. Un nuevo camino. Sí. Ahora seguimos. Sí. ¿Y cómo conoces a Diàlegs de Dona? ¿Cómo llegas a Diàlegs de Dona? Es que en 2018 nació mi hija. Y... Que está por aquí, ¿eh? Sí, aquí, Jessica. Ahora es de 4 años. Pero después del nacimiento de mi hija, estoy en casa porque no puedo trabajar. Mi marido trabajando. Y estoy una persona que si no tengo algo en mi cabeza, voy a loca. Y pues me encontró una asociación, Esperanza. Estaba cerca de Plaza Joma y hay una mujer, se llama Berta, que me dijo que hay una asociación que
puede ayudar con tu castellano también y hay plaza para niños también, Casalet, que es más fácil para mí porque estoy primera vez una madre y no quiero dejar mi niña en guardería por 9 horas y yo pienso, vale, está bien, que puedo empezar poco a poco. Y en septiembre de 2018 me empecé con Dialectos de Dona y vale, hasta ahora estoy con ellas y me encanta mucho. Estàs molt contenta. Sí, sí, molt. Yo ahora no puedo pensar mi vida sin Dialectos de Dona, no puedo pensar. Barcelona Ah, és una bona ciutat? És una bona ciutat? Sí. Es que antes voy a leer un testimonio de mí que... És lo que te iba a pedir ahora. Sí, que vale, como sentí antes. Per posar-nos en antecedents, ella ens llegirà un testimoni que és el que es va llegir en el pregó Sí, de... a la festa major de Raval, que va ser al juliol, vam ser escollides per al teixit associatiu com pregoneres de la festa. I bueno, vam portar cada dona de cada país que representa l'entitat amb el seu testimoni, com se senten abans i com se senten ara. Salí de la Prada de Metro de Licio, estaba muy emocionada. Era mi primer día en Barcelona. Enseguida me di cuenta que todo era diferente a mi pueblo de la India. Sentía vergüenza, no podía hablar con nadie, no conocía el idioma. Mi corazón me decía que tenía que seguir adelante, que Dios había escogido Barcelona para que pasase una nueva etapa de mi vida. Ahora, 6 años después, ya no tengo miedo, conozco el barrio, conozco a su gente y nos saludamos por la calle. Ahora el Raval y Barcelona son parte de mi vida, como lo es mi pequeño pueblo en India. Y es mismo que ahora si hay algún turista que preguntando algún calle, yo puedo decir que vale, tú puedes ir por este lado. Y es mismo, ahora Barcelona es parte de mi vida, es como mi pueblo. Y me encantó. Me parece que es más por eso que hay diversidad. Yo puedo encontrar gente de Bangladesh, de India, de Pakistán, de Morocco y tenemos alguna cosa que compartimos, por eso. Tu que ja ets barcelonina, perquè ja ets barcelonina i catalana, y a més tens una filla catalana, Sí. te voy a hacer una pregunta muy difícil de responder, ¿eh? Vale. Muy difícil porque no sabemos qué vamos a hacer mañana. No lo Vale. sabemos. ¿Tú crees que envejecerás aquí? ¿Quieres envejecer aquí? Sí, toda mi vida. Todo, Ya está. todo. Sí, Ya sí, está. sí, no, sí, es muy normal para mí. Ahora también cuando empecé mi niña de escuela y ahora es segundo año que en P4 y ahora cuando es que nos hablamos un poco de español en castellano en casa también a veces porque ella también habla. Pero cuando ella habla en catalán y me encanta que vale, ahora ella también ha empezado a hablar en catalán también y vale su vida aquí y contentamente me parece, vale. Moltes gràcies, Joti, pel teu Igualmente. testimoni. Un aplaudiment per la Joti. Gràcies. Tornem a la Fàtima per anar acabant perquè... Bueno, jo, Amadeu, disculpa'm, però 30 i pico minuts de vull parlar, agrair a la Joti, perquè la gent que està escoltant aquí i a les xarxes no saben lo difícil que és per la Joti parlar en públic i ha fet un gran esforç de compartir les emocions. Sí, sí. Les emocions a vegades ens agradaria transmetre des del cor i ella em diu, tinc molta vergonya de parlar en públic. Per tant, gràcies, Joti, perquè sempre participa a la vida social, a la vida educativa de su hija i com dona que pot aportar molt a aquest país i aprendre, evidentment. Sí, sí, i millor, jo sempre dic que el millor és, més que compartir discursos, el millor és compartir emocions, que al final Sí, és el que som de debò, no? Sí. Fàtima, tornem per anar acabant, perquè portem més de mitja hora, eh? Uau. Portem més de mitja hora. Sí. A la Mercè i ara li agrairem que ens porti aigua després, perquè estem com una mica
Vale? Sí. Gràcies. Fàtima, ara en farem una incursió a una de les activitats que feu, perquè pel context on estem toca. Nosaltres, els que estem aquí, som practicants de la cultura popular. La vessant festiva, la cultura popular és molt àmplia, Sí. però a la vessant festiva, i vosaltres ja fa molts anys que participeu en un projecte, com que participeu en moltes entitats, Sí. ja d'entrada, des de Diàlegs de Dona participeu o feu un projecte que són les Catifaires del Raval, un projecte que es diu Mar de Flors, em sembla, i que és un projecte que d'alguna manera és molt proper al que nosaltres festivament també fem, perquè participeu del que fem festivament. No? I ens agradaria una mica que ens expliquessis al detall, entrem per acabar aquesta entrevista, que potser no és el projecte més important de Diàlegs de Dona, no? Però sí que és un dels projectes que fem visibles cada any en diversos moments del calendari. Qui són les Catifaires del Raval? A veure, les Catifaires de Raval és un projecte molt maco que el que vol pretendre és crear aquest espai on l'art efímer és l'excusa perquè la gent just això connecti, parli i a partir de tallar la flor, tenyir la sal i fer el disseny conjunt, hi ha una cosa molt maca, que hi ha dones de tot arreu, les dones del barri de tota la vida, del casal de gent gran, dels 2 casals que tenim allà, entitat social, ho lidera Impulsem, estem nosaltres com a entitat, gent a títol informal, totes dones, intergeneracional, gent gran amb gent jove, gent de cultures diverses. A la Índia es fa moltíssim el tema de les catifes de flor. I el que fem és un projecte compartint i què fem? A l'orgull de sentit que és de Raval. I a l'orgull de que aquelles hores que estem compartint i dissenyant, això s'ha fet col·lectivament, encara que la llengua no sigui necessària. És a dir, l'excusa és que si la Teresa, la Mercè, la Fàtima, la Joti i la Xamima un altre dia es trobaran al carrer o es trobaran en una altra festa i tornaran a compartir. I això és el que les Catifaires tenim com 4 accions. Ara convidem a tothom a que el 8 d'octubre estem a les Rambles al Mosaic de Miró, que ho fem cada any per la festa de Roser. A la festa major, a Corpus, també, a l'Oucomballa, i què estem fent? Un intercanvi de coneixença i aprenentatges. La gent diversa sap de la cultura popular catalana. Què és l'Oucomballa? Clar, treballar tot això a partir d'un espai informal, de dones i de compartir, et genera a que tu, el que ella diu, no tinc por, estic relaxada, estic compartint amb una dona de tota la vida del barri, que és una veterana del barri i em pot explicar coses del barri. Això és Catifaires de Raval. L'excusa és l'art efímer per generar coneixença i respecte, evidentment, entre unes i altres. Aquí ho deixem perquè ara descansarem una mica. Moltes gràcies, Fàtima. Gràcies a Mercè. Moltes gràcies, Joti. A la mostra, aquesta fira fantàstica, i per convidar-nos amb una Mercè més inclusiva i que no sigui un punt i a part, sigui un punt i continuació. Sí, ara anava a dir una cosa. Anava a dir, nosaltres ens vam conèixer als despatxos, però ara nos vemos en les calles. Doncs això, continuem amb aquesta segona edició de la Fira d'Entitats de Bestiari que organitza l'agrupació de bestiari festiu de Catalunya, i ara farem un descans perquè prepararem una altra entrevista que hem de fer. Aquí ara despedim a la Fàtima i a la Joti per poder fer el relleu. Agraïm en aquest primer tall de veu per a la gent que ho estem enregistrant, doncs al Tiago a l'enregistrament i a la Eva Colldeforn la interpretació de llengua de signes, i ens veiem d'aquí res, tornem amb vosaltres per continuar amb aquesta diada aquí a la plaça comercial i intentar passar-ho el millor possible. Fa calor, ja us ho dic jo ara, jo en tinc molta, però m'ho estic passant molt bé. Espero que vosaltres també. Fins ara, d'aquí una estona. Doncs ja hi tornem a ser aquí, en aquest cas en la segona, per dir-ho d'alguna manera, taula sense taula, perquè no tenim taula, en la segona taula de diàleg, per dir-ho d'alguna manera, o la segona... No, taula de diàleg no es pot dir, perdó. La segona taula de compartir coneixements, inquietuds, compartir moments.
Recordem pel que us incorporeu ara mateix, estem en la segona edició de la Fira de les Entitats del Bestiari Festiu, en aquest cas de Barcelona, un esdeveniment lligat a la programació de les festes de la Mercè i que organitza l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya. I per la part que ens toca aquí, doncs seria aquell acte o aquell esdeveniment dins d'aquest gran contenidor que és la Fira, que porta per nom la Mercè més inclusiva. Us recordem els que estem fent aquesta activitat, som el Tiago a les vies de so i en aquest cas a la imatge, que després s'anirà penjant a les xarxes socials, i com a intèrpret de llengua de signes tenim a la Eva, que aquí present, aquí la tenim aquí, la Eva, un fort aplaudiment per ella, la Coll de Forn. Eva, Coll de Forn, eh? Mira com ho diu això, Coll de Forn, a veure com es diu. Ara. Gràcies, Eva. Gràcies, Eva. Comencem. Abans hem parlat de la Mercè inclusiva o hem parlat d'aquesta paraula que estem fent ús molt a nivell de societat, que de vegades fins i tot quan en fem molt d'ús de les paraules les acabem buidant de contingut, però nosaltres el que volem fer aquí és precisament omplir-les i donar-los el contingut just. I quan parlem d'inclusió, abans hem parlat de persones que un dia a la seva vida, el seu periple vital, els porta a agafar un tren, una pastera, un avió, un cotxe de línia i desplaçar-se, en aquest cas, venir a Barcelona i iniciar un nou periple vital. Això forma part del que en diem la inclusió, però també la inclusió és molt diversa, com ho som les persones, no? I avui ara parlarem d'uns altres tipus d'inclusió, que seria com incloem a la societat les persones amb diversitats funcionals, amb discapacitats, etc. I per fer-ho tenim, per un cantó, tenim el comentari de qualitat, per dir-ho d'alguna manera, que ens donarà la Carme Sala. La Carme Sala és pediatra i és la presidenta d'Espacim. Espacim és una de les entitats daganes en la cura i acompanyament de persones amb discapacitat intel·lectual, no només a la ciutat de Barcelona, sinó també Sant Cugat, Valldoreix, etc. per un cantó. Després tenim el Pau Navarro, que en aquest cas és dels Amics de l'Ocellaire, de les primeres, però no única, de les primeres accions que van haver-hi dins l'àmbit festiu en fer elements festius accessibles, per dir-ho d'alguna manera, o adaptats. A mi m'agrada més la paraula accessible, no? Tenim en Jordi Mullor, que és el vicepresident de l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya i que en aquest cas és l'entitat promotora o impulsora d'aquesta bèstia que tenim, que encara no té nom, ens sap greu, no tens nom, noia, que té 3 caps i que també forma part d'aquest compendi de bestiari que vol trencar amb aquestes barreres que malauradament no només ens la trobem a la festa, de vegades ens la trobem fins i tot per accedir a casa nostra. I en Xavier Malet, que és dissenyador gràfic i que ets el pare gràfic d'aquesta bèstia. Després explicarem com neix tota aquesta bèstia, perquè al principi no neix com una bèstia tridimensional, sinó neix com una bèstia dibuixada. Però primer de tot parlarem una mica sobre el món de la discapacitat, del món de la discapacitat intel·lectual, amb la Carme Sala, que és la presidenta d'Espacim i que és l'entitat que en el seu moment també va impulsar el Normac, que el tenim aquí, un dels gegants que l'any passat va ser una de les grans estrelles, i l'any passat i l'altre, em sembla, de la Mercè, que tota la ciutadania l'estàvem esperant al carrer com aquella gran novetat que nosaltres, com a festers i com a ciutadans, ens omplia de goig i d'orgull veure pels carrers de la nostra ciutat una bèstia que d'alguna manera trencava barreres i era inclusiva i era això accessible a tothom. Carme. Ara, vinga. Carme, què vols preguntar? Bon dia. El primer, una pregunta personal. Com arribes tu no a ser vicepresidenta d'una entitat, perquè això s'hi arriba sinó prèviament suposo que hi ha un periple que et porta a estar treballant al món de la discapacitat o ser persona afectada, o com hi arribes tu aquí? Sí, tinc 2 bandes. Tinc una filla amb discapacitat intel·lectual, té una malaltia rara, que de fet és una malformació. És una noia que a vegades podeu veure en el grup del Botó Màgic, que té un atac a la cara.
La seva malaltia és el síndrome de Sturge-Weber i és una malformació vascular, però que no només afecta a la pell, sinó que també afecta a les meninges, amb la qual li dona des d'epilèpsia a una hemiparèsia, que és com una hemiplegia menys lleu. Però és una persona que hem aconseguit sempre que sigui molt i molt feliç. Una persona que sempre riu i sempre està de bon humor. Rarament s'enfada. Aquesta és la clau, oi, de viure? Sí, No per les persones amb discapacitat, per tothom, hombre. Hem de riure, I hem de riure molt, com tu ara. Evident. Presentem una mica aquesta entitat, que és, i abans l'he presentat com una de les entitats de Ghana, però és que és així, és una de les primeres entitats que van començar a treballar en el camp de les persones amb diversitat funcional, o concretament amb discapacitat intel·lectual, i que porteu 60, 70 anys? Més, portem 80 i pico. 80 i pico d'anys treballant. Perquè, anem a veure, això va néixer d'una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona, precisament, que va buscar amb una persona que es dedicava aleshores a la pedagogia terapèutica, que era la Maria Mullerat, perquè anés per les escoles, això era en època de la República, detectant les persones que necessitaven un ajut perquè no podien seguir una escolarització normal. Ara en diríem cercar els suports necessaris, no? Sí. I ara, en 80 anys després, teniu de tot? Tot això va anar evolucionant, evidentment. I, o sigui, a veure, també, igual que la societat ha anat evolucionant, aleshores va donar un temps que tota persona que no podia anar a una escola normal se l'apartava i anava a una escola especial. Després s'ha buscat una altra vegada. En temps de la Marta Mata ja es va fer un intent, però faltaven els suports, i aleshores ha sigut després que s'ha creat l'escola inclusiva, que importa que la major part de les persones puguin ser atesos en escola ordinària. Hem evolucionat molt? Hem evolucionat, però ens queda per evolucionar, perquè no ens podem quedar aquí. Les persones han d'anar a l'escola ordinària, però han d'intentar després seguir visquent a lo llarg de la seva vida en llocs ordinaris, barrejats en tots els altres. És el que anomenem de vegades a les xarxes socials. De vegades posem plena inclusió, un hashtag, i posem plena inclusió. És això? Evidentment. És això. Per arribar... Anem a parlar de... Espera't, com ho faig anar? Perquè vull lligar-ho tot. Per arribar a una plena inclusió, per exemple, nosaltres ara parlarem d'un tema festiu. Les persones amb discapacitats diverses, o amb diversitat funcional. Ara parlem de diversitats funcionals. Festivament, què hauríem de trobar? Com hauria d'estar tot preparat, festivament, perquè una persona pugui gaudir com a ciutadà que és, perquè al final parlem de drets, què hauríem de trobar en la festa per dir, mira, aquesta persona té garantida que li respectem els seus drets a l'hora de poder gaudir de la festa? O qui diu de la festa diu d'anar un dia a sopar al restaurant, Evident. A veure, això ja és vell. El primer en principi que es reivindica són les barreres arquitectòniques, això és el primer que es reivindica. Després, o sigui, també les barreres arquitectòniques en quant a la capacitat de no tenir problemes amb persones que tinguin una visió molt reduïda. D'altra banda, la persona que tingui sordesa també, que pugui ser entesa en els diferents llocs. I per mi el que és més important és que la persona que tingui una diversitat funcional o una discapacitat no s'aïlli ella mateixa. Un problema és la discapacitat quan tu neixes amb un problema i un altre és la discapacitat que tu adquireixes quan per un problema X, per un accident, per una malaltia, quan tu has sigut una persona amb un desenvolupament normal, et veus que no pots fer el que feies abans. I això a vegades t'aïlla. Per tant, la societat tenim l'obligació tots per treballar per evitar aquests aïllaments. Exacte. I això, doncs, molt bé. Vosaltres avanceu, Espacim sou una entitat que teniu serveis a les persones. En aquests moments, quins tipus de serveis teniu? A veure, tenim serveis, encara conservem una mica d'escola especial per a alguna criatura que per algun motiu o un altre no s'hagi pogut integrar a les escoles ordinàries. Tenim l'atenció a les escoles ordinàries, tenim els tallers, de moment no tenim encara un centre especial de treball i estamos en ello, i tenim després els serveis... Això vol dir que aviat tindrem primícia. Pot ser.
I aleshores estem també en el plan dels serveis residencials, que intentem que no siguin en macroresidències ni molt menys, sinó integrats en petits pisos als barris, en veïns. Això comporta els seus problemes, però mica en miqueta es van solucionant. I finalment, a part de tots aquests serveis que teniu, com que es veu que no en teníeu prou, agafeu i impulseu un gegant. Perquè dintre de tota aquesta normalització i dintre d'aquesta vida que volem donar a les persones que estan amb nosaltres, doncs volem també que no només siguin persones, sinó que també tinguem un gegant que sigui el més normalitzador possible. Per això es diu Normac, que no és normalitzador, ha de ser normal. Clar. És normal i mac alhora, eh? Home, és molt bonica. Molt bonic. Ens expliques com es genera aquest projecte, el projecte Normac? Vinga, això, mira, va començar en conèixer els projectes d'altres gegants que es podien anar portats amb persones amb discapacitat funcional, sobretot amb cadira de rodes. I aleshores vam pensar, però aquest nostre Normac també és una persona que té un altre tipus de discapacitat, que és una discapacitat intel·lectual. A veure, què podem posar aquí? I vam pensar en una persona que tenim amb nosaltres, que estava assegut per aquí una molta estoneta, que és el Jordi. És una persona amb síndrome de Down. On és el Jordi? Què, el fem venir? Sí, si et sembla. Jordi! Bé, vine, Jordi, vine, carinyo. A veure, Jordi. Jordi. Mira, has de parlar aquí. Que a tu t'agraden molt els gegants? T'agraden els gegants? Sí? Diu que sí. Diu que sí. A ell li agrada, sempre li havien agradat els gegants. I vam pensar que hem de buscar una persona que s'assembli al Jordi i perquè al Jordi li agraden els gegants. I així es va fer el Norma. I el Jordi a quina escola anava? Anava a l'escola Espacima a Vallvidrera. I què tenim d'extraordinari a Vallvidrera? Tenim el pantà de Vallvidrera, que durant molts anys va servir de goig per molta gent que vivia per allà i per gent que des de Barcelona anaven a passar els dissabtes o diumenges. Aquest pantà tenia un guarda que s'assemblava també en aquest Norma que tenim. I què més hi havia en el pantà? Hi havia la granota blava. La granota blava és autòctona del pantà de Vallvidrera. I com a bestioleta que vola pel pantà està la Puput. I això és el que té el Normac. És un xicot amb síndrome de Down, somrient, amb bon humor i que li agraden els gegants. Exacte, com el Jordi. Aquí el podeu veure. Gràcies, Jordi, eh? Gràcies, Jordi. Moltes gràcies per posar cara i somriure a un gegant. Gràcies a tu. Carme, moltes gràcies. Tornarem després. Ara, en tot cas, parlem amb en Pau. Pau, sisplau. Si us voleu posar a l'ombra, és que aquí us rostireu, eh? Posa't a l'ombra, posa't a l'ombra. Vine, seu aquí, Pau, perquè és que si no rostirà. Sí. S'acabarà. Tindrem Carme a la cassola, si continues allà. Pau, hola. Què tal, com estàs? Molt bé. En Pau és dels Amics de l'Ocellaire, entre altres coses, no? La teva experiència amb gegants a la ciutat és dilatada. Ja fa anys que correm, ens veiem pels carrers. D'entrada, moltes gràcies per venir aquí a atendre aquesta entrevista, aquesta taula. Parlem una mica estàvem parlant de gegants adaptats, de gegants accessibles, de bèsties adaptades. L'Ocellaire és una rara avis dins el món dels gegants. No és el primer gegant adaptat, però sí que és una rara avis en el sentit de la seva concepció. Com neix l'Ocellaire? Bé, l'Ocellaire neix d'un nen que se'm va apropar quan jo portava els gegants de Sagrada Família i teníem una figura que vam impulsar, que era el Miliu, que era una figura que estava pensada per treballs per recaptar diners per la gent necessitada, i un nen que em va dir, jo el puc portar, aquest gegant, i anava en cadira de rodes. Sembla que va ser una de les poques vegades que he plorat després de complir els 40 anys, i em va venir la idea. Jo ja havia vist el gegant de Premià de Mar, el Martí, adaptat per un company de la colla, i
vaig començar a donar-li voltes i vaig començar a buscar la manera de fer un gegant inclusiu. Es va ajuntar, era el 2010, el pitjor de la crisi, que vam dir, bueno, en comptes de fer una trobada a Sagrada Família, farem trobades a tot l'Eixample. I vam fer aquest gegant, que és l'ocellaire de l'Eixample, per ser la figura central. I per què? Ja que és una figura tan especial, per què no l'adaptem? Llavors vam parlar amb l'Institut de Persones Discapacitades de l'Ajuntament, es van finançar l'adaptació del gegant. I aquí va començar. La idea dels Amics de l'Ocellaire és buscar colles que estiguin interessades en fer figures inclusives, també associacions i entitats que treballin amb persones discapacitades per poder juntar les sinergies i fer del fet geganter també un fet de geganters inclusius. Aquest és la gènesis d'aquest ocellaire. Però a part de tota aquesta part importantíssima, que és aquesta part inclusiva, iconogràficament és un element de la imatgeria festiva ben singular i ben especial. Sí, és un gegant que, com veus, en comptes de cos té una gàbia. La gàbia representa la gàbia dorada en la que ens tanquem, perquè ens fa por volar i ser nosaltres mateixos. No volem sortir de la nostra zona de confort. Això representa. La gàbia està oberta i les ales de l'ocellaire estan fetes malbé de no volar. Per altra banda, té un altre sentit, els sous, que són la vida en potència, l'òliba, que és la saviesa, i a la carona de la geganta té les galtes i la barbeta encetades i la mirada lànguida, com després d'haver fet l'amor. Per tant, té tota aquesta significació de pots sortir, ho pots fer, pots viure la vida que vols, pots ser tu mateix. És una reivindicació a la llibertat. Total. Plena. Total. Plena. I a la felicitat. Sí. Per cert, que l'escultora que la va fer, la Dolors Sans, li volia dir llibertat. No, ja tenim una geganta gràcia que es diu llibertat, ara no fem xafarets, diguem-li l'ocellaire, que era la idea inicial. Realment és una geganta típica, és molt espectacular. La Dolors Sans ens té acostumats també a fer figures molt espectaculars. Així és. Quin és el seu calendari, per dir-ho d'alguna manera? No, el seu calendari està a disposició de les entitats i de les colles que vulguin promocionar aquest tipus d'activitat. Ja tenim dos gegants, o l'ocellaire potser, no sé si seria un gegant, no? Sí, nosaltres volíem crear una denominació d'origen gegantot. Sí, és una cosa però híbrida. no va quedar una mica bé. Però bueno, tenim també a Tarragona la Frida Kahlo, i així mica en mica anem ampliant una mica, com es diria jo, el parque de gegants adaptats. Una cosa que igual que el Normac i l'ocellaire comparteixen i que jo crec que aquí és un punt que hem de posar en valor i el podeu explicar vosaltres mateixos, qualsevol dels dos, és que tant un com l'altre estan vinculats a les colles de barri. És a dir, si no tindria sentit, és a dir, tindríem un gegant gueto, per entendre'ns. És així? De fet, l'ocellaire partia en aquest punt, no? De fer que fos un punt de partida, un exemple, perquè atreure aquest interès. Per això, quan la Núria d'Espacim em va parlar, mira, volem fer això, encantat, tot el que vulguis, totes les fotos, pren-mides, fer el que vulguis, perquè era la idea d'això, eixamplar la idea cap a altres barris, altres llocs, altres entitats. Moltes gràcies, Pau. Ara el que farem... Un plaer. Us quedeu aquí perquè després potser per acomiadar-vos i tal, però ara farem que el Jordi Mullor i en Xavi Malet, tots dos, vinguin cap aquí d'alguna manera. Els de més neu a l'ombra, no sigui que us haguem de replegar en pala després. Hola, què tal? Jordi, què tal? Jo bé, gràcies. Bé? Sí. Tens el micro connectat? Sí? Sí, estic obert. Jordi, vicepresident de protocol de l'agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, una federació que ja fa temps vetlla i intenta amb accions, no només amb discurs, sinó amb accions, fer que les seves activitats d'alguna manera siguin sensibles i siguin accessibles. Aquesta mateixa que estem fent ara,
té a la Eva. Hola, Eva. Allà, què tal? Que, mira, ara li posaré diferent, Collforn. Ara, veus? Mira, Collforn. És més fàcil. La Eva Collforn, doncs, que interpreta el que nosaltres estem dient a llengua de signes, convertint aquesta conversa que tenim ara doncs, en accessible. Però vosaltres ara heu anat més enllà i avui presenteu aquesta bèstia que tinc aquí al darrere, aquesta bèstia sense nom. Com ha anat això? Com s'ha creat? Després ja parlarem amb el Xavi dels aspectes Aspectes tècnics. iconogràfics de la bèstia, no? Però com veu arribar a dir, ara farem una bèstia inclusiva? Aviam, primer, abans, no sé si se sent, abans de tot, estem parlant tota l'estona de la bèstia inclusiva, però més que una bèstia en si, més que només és una bèstia, és tot un projecte. I no és res més, com fa molts anys ja hem intentat... No se sent. No se sent? No se sent? Sí que se sent. No em sents? Hola. Hola? Sí. Vale, m'he acordat més. Doncs, més que una bèstia inclusiva és un projecte. És el projecte de la bèstia inclusiva. I no és res més que un pas més dintre de la inclusivitat. Que ja fa anys que estem treballant dintre d'agrupació. Per exemple, ja fa molts anys que hem introduït el tema dels intèrprets per ajudar a la gent que té discapacitats auditives. Estem intentant que tot el que fem estigui cada vegada més en vídeo i que estigui a l'abast perquè la gent que tingui altres maneres de programes pugui anar-ho seguint de diferents maneres. Es va treballant i llavors això ho vam crear com un projecte. Per què dic que és un projecte i no només una bèstia? Només una bèstia voldria dir que hem fet això i ja som feliços, ja ho tenim tot. No és veritat. Això ara mateix és, no et diria un full en blanc, però ara mateix és simplement... Aquesta és la part fàcil. Aquesta és la part fàcil. De fet, hi ha un primer pas, que és quan el Xavi Malet va fer un dibuix, pla. Ja en parlarem d'ell, això. D'això ja en parlarem amb ell. Això és el segon pas, que és fer-ho en 3 dimensions, i ara queda la part difícil. Quina és la part difícil? La primera pregunta que m'han fet molta gent és és una bèstia inclusiva, però per què és una bèstia inclusiva? Perquè ara mateix la mires i sí, és una bèstia. Entrevistar una persona així és collonut perquè es fa ella les preguntes i se les contesta. Continua. És que així les controla. Escolta, per què és inclusiva aquesta bèstia? Per què és inclusiva aquesta? No, ho deia perquè és una pregunta que m'ha fet molta gent. Al cap i a la fi la mires i dius, és una bèstia normal i corrent. Sí que és cert que la constructora va mirar que fos una bèstia que es pogués portar ara mateix amb una cadira de rodes infantil, però no és l'ideal. No és l'ideal perquè ara mateix li falta molt per arribar a ser l'ideal. És un inici, simplement és un inici. Tenim molts projectes, de fet el que sí que s'ha creat és una bèstia que pesa molt poc, és una bèstia feta amb materials molt lleugers, pesa poquíssim, és una bèstia molt petita, amb la qual et permet, nens de 5-8 anys ho podrien portar tranquil·lament. Vull dir, si hi ha una bèstia semblant a això, només aquesta part seria com la ligueta de Plaça Nova, que és una bèstia petita i feta amb materials que es pot portar molt fàcilment, i que al cap i a la fi el seu cavallet és un cavallet que és canviable i pots fer el que vulguis amb això. Llavors jo crec que la idea és anar treballant amb aquest cavallet, anar treballant amb aquesta bèstia perquè el pugui arribar a portar no només gent amb discapacitats a l'hora de moure's, sinó fins i tot gent amb discapacitats visuals, discapacitats sonores. Tot és qüestió d'anar adaptant la bèstia. És la bèstia la que s'ha d'adaptar. Aquesta gent ja està inclosa, és una gent que s'ha d'incloure o hauria d'estar inclosa. El que hem de fer és adaptar la bèstia. És tan senzill com això. Llavors, és un projecte que, a més, no només és fer la bèstia i prou, sinó és oferir aquesta bèstia a totes les escoles, a totes les entitats que es dediquen a discapacitat, a combatir problemes amb la discapacitat. És obrir la bèstia a la ciutadania, de fet. De fet, és una bèstia que l'està fabricant. Nosaltres el que fem, una de les idees que sempre hem tingut és que agrupació el que es fa és donar serveis. Serveis a les colles, però també serveis a la ciutadania. Vull dir, al cap i a la fi, el que fem és ensenyar, mostrar la cultura popular a la ciutadania. Doncs això va per aquí. Aquesta bèstia, el seu àmbit d'acció, per dir-ho d'alguna manera, es circumscriu només a Barcelona o és de país? No, la idea és que es circumscrigui a tot el país en si. Vull dir, és obrir la bèstia. I de fet la bèstia serà el que vulguem que sigui. Estem contemplant un parc nacional, És un parc nacional. És un parc nacional. De fet, només he fet el parc perquè encara no té nom. Encara no hem buscat el nom. Encara hem d'anar al registre civil. Encara hem d'anar al registre civil. Però és que a més el nom l'hem d'escollir. I com l'escollirem? Doncs entre tots. Ja n'hi anem informant de com s'escollirà. Hi haurà un procés participatiu. Hi haurà un procés participatiu. Per escollir el nom de la bèstia. La idea és que el nom sigui un nom neutre, perquè no és ni mascle ni femella. És una bèstia. Per tant, tindrà un nom neutre i amb això treballarem.
Molt bé, Jordi, gràcies per aquesta explicació del projecte. Ara anem a endinsar-nos... No anem a publicitat. Anem a endinsar-nos en la bèstia pròpiament dita i parlarem d'això, com va néixer aquesta icona, la iconografia d'aquesta bèstia, que té també tot un procés abans d'arribar aquí a que fos en 3 dimensions. I per això ara li demano al Xavi Malet... Hola, bon dia. No em presento. La familiaritat, portem 20 anys treballant junts i que això costa. En Xavier Malet és dissenyador gràfic, però no només és dissenyador gràfic, és il·lustrador. En el camp del disseny i de les arts visuals has estat, jo penso que ho has tocat tot, publicitat... Disseny gràfic, publicitat, il·lustració, fotografia... Ho has tocat tot. Cultura popular. I dintre de tot això has tocat molt cultura popular des de molts àmbits. Sí, ara ja fa molts anys. Des de maquetar publicacions de cultura popular, a fer exposicions, a acabar sent el pare d'una il·lustració que acaba generant una bèstia en 3D. Com comença tota aquesta aventura, que de fet comença amb un llapis i un paper a la teva taula d'estudi? Amb un llapis i molts papers. Perquè el projecte comença un dia que em truca la Mercè i em diu, escolta, que hem pensat que per Santa Eulàlia hem de fer un logotip que anirà estampat amb un mocador. Dic, val, molt bé, estupendo. Però, llavors, quan hi ha un però, saps que hi ha alguna cosa al darrere. Ja es complica. Diu, però aquesta bèstia han de ser les 17 bèsties infantils de Barcelona. Jo dic, hòstia, perdó. Va tu a l'olla. Va tu a l'olla. Clar, aquí podia sortir un Frankenstein, perquè agafar una peça emblemàtica de cada bèstia és com molt complicat. O no sortia res, o sortia tot. Llavors va ser quan vaig començar a dibuixar, que si un cap, 2 caps, que si cua, no cua. Al final va sortir. Va haver un logotip, va agradar, va tirar endavant i aquí es va acabar la història. Llavors, fa un any i pico, torna a trucar a la Mercè. Escolta, Xavi, què he pensat? Jo dic, mare de Déu. Diu, saps aquell logotip que vas fer? Dic, sí. Ara el farem en 3 dimensions. Va tu a l'olla. Perquè si una cosa era difícil, l'altra encara era més complicada, perquè passar un dibuix pla en 3 dimensions és bastant complicat. I em van dir, et passarem la persona que construeix la bèstia, que és la Olga Malavia, mare de la bèstia. Jo sóc el pare de la bèstia i per aquí hi ha els tiets de la bèstia. Vull dir que tots hem posat una miqueta el nostre granet de sorra. D'aquí, del que veiem ara, jo no ho identifico, però n'hi ha alguns elements d'aquestes bèsties infantils que siguin clarament identificables? Mira, sembla que hi ha el banyet, els ullals, hi ha els ullals d'una bèstia. Sí, hi ha uns ullals. Sí, i les banyes, no sé, la cua també, però no sé dir-te noms, La cua sí que és molt representativa d'una de les bèsties. Llavors hi ha petits elements, no tot és els cabells aquests de colors, també és d'identificació d'una bèstia. Això, després hi ha la pota del porc per allà, si no m'equivoco. Sí, exacte. I va ser molt complicat perquè dius, clar, treure de cada bèstia un element que després visualment es pugui veure, hi ha tot un treball. Ara, com sempre t'explico tu, si tu agafes un projecte amb ganes i amb il·lusió, el resultat acostuma a ser satisfactori. Quan em va trucar la Olga i diu, com ho faig? Dic, només amb la veu de la Olga ja vaig dir, tu mateixa, la confiança absoluta. Jo aquesta dona no la conec, però va captar ja molt ràpidament el que jo volia expressar en el logo aquest. I així saber el resultat. El que passa que ella no està aquí per explicar el seu procés. Recordem doncs, que l'Olga Malavia
és la persona que ha convertit aquella idea plana de dibuix pla del Xavi Malet doncs, en una peça tridimensional en 3 dimensions, és escenògrafa i té una empresa dedicada a dissenyar i dotar de continguts visuals i plàstics tot tipus d'esdeveniments culturals i festius, com construcció i muntatges de carrosses, elements ambientals per rues, cercaviles i festes, decoracions d'exteriors i interiors, exposicions, esdeveniments populars, siguin grans o petits, que ha sigut l'artista doncs, que ha agafat aquella idea, aquella icona en principi plana i l'ha convertit en una icona tridimensional. Nosaltres acabem aquesta segona taula aquí. Moltes gràcies, Carme Sala, moltes gràcies, Xavi Malet, moltes gràcies al Pau, que no sé on està, moltes gràcies, Jordi Mullor. Ens tornem a trobar aquí, en aquest esdeveniment, 2 minutets, que puguem fer el canvi de taula per continuar en aquest esdeveniment dins la Fira de les entitats del Bestiari Festiu de Barcelona, que porta per nom la Mercè més inclusiva. Res, 5 minutets i ens tornem a trobar aquí. Gràcies. Prenem el que serà la darrera conversa que tindrem aquest matí assolellat aquí a la plaça comercial del Born de Barcelona amb motiu o dins d'aquest contenidor que és la Fira de les entitats del Bestiari Festiu de Barcelona, organitzada per l'agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya, i nosaltres, aquest reducte de converses que ens diem la Mercè més inclusiva. Ara heu vist fa un moment que estrenàvem el que serà o el que ja és la banda sonora, el ball d'aquesta bèstia inclusiva que hem estrenat avui, que encara no té nom, que la tenim aquí darrere, encara no té nom, no l'hem portat de bateig o no hem anat al registre civil, no té nom, però tenim aquí, sabeu que les bèsties hi ha portadors, hi ha la bèstia en si, però hi ha altres elements importants que la fan i li donen personalitat. Un és la música i el ball. Ja hem vist ara fa un moment que hem estrenat la música, una composició del Joan Gómez, que ara el presentarem, i una coreografia que encara no hem vist, que és de l'Anna Bigues. Hola, Anna, què tal? Com estem? Doncs això Estem... funciona? Sí, Ara. Doncs bé. Ai, espera, abans de començar, torno a agrair a les vies de Sió, al Tiago i a l'intèrpret de llengua de signes, la Eva Collforn. M'agrada molt això de Collforn. Sí, mira, ho va fent. Sí. Va, vinga. Anna Bigues, entre moltes coses dins el món de la cultura popular barcelonina, molta veterania també, ho hem de dir, portem molts anys en els carrers i ballant i saltant i passant-nos-ho bé. Això sobretot, perquè si no ja no hi seria. De vegades patint. Això sempre. Però ens ho hem passat molt bé i ens ho passarem molt bé. L'Anna Bigues, avui la podem presentar com a moltes coses, però en aquest cas la presentarem com la directora del cos de dansa de l'Esbar Català de Dansaires, a l'Esbar de Gà, de Catalunya, de Catalunya, un esbar que a més de ballar fa moltes altres coses. La pregunta és, jo sempre intento entrar una mica en el terreny personal, perquè al final jo sempre dic que el que val la pena són les persones quan ens ajuntem, però el que val la pena són les persones. Com arribes tu a ballar i a l'Esbar Català de Dansaires? Jo, amb 10 anys, jo soc de Gràcia, i amb 10 anys m'agradava ballar i els meus pares van pensar que on em podien portar. I a la Salle Gràcia es va crear un esbar. I com que els meus germans anaven a l'escola a la Salle Gràcia, em van portar a aquell esbar. I aquell esbar el dirigia un membre de l'Esbar Català de Dansaires. Aquell esbar va durar un parell d'anys, llavors quan es va acabar aquell esbar, el Tomàs, aquell director, li va dir als meus pares: aquesta nena ha de seguir ballant. Diu, per què no la porteu a l'Esbar Català de Dansaires? Clar, jo de Gràcia, l'Esbar Català de Dansaires, Ciutat Vella. Bueno, s'ho van pensar i al final el meu pare va decidir que aniria amunt i avall. Gràcia, Ciutat Vella, Gràcia. Això era abans de la pandèmia, eh? Això era abans de la pandèmia. I l'any 72, al novembre del 72, jo entro a formar part de l'Esbar Català de Dansaires fins ara. Vaig entrar amb els juvenils, de seguida vaig passar a formar part del que era pre-cos de dansa i bueno, fins ara vaig parar una petita època per maternitats i aquí estic. Un esbar al Català de Dansaires, el degà de Catalunya en aquests moments, que a més és un esbar que
jo sempre dic que és un esbart que té un projecte clar, no? I que, a part de ballar, fa moltes altres coses, com per exemple la preservació arxivística, de tenir un arxiu molt potent, o per exemple ara esteu immersos en una història que és l'inventari De danses vives, o treballeu amb 10.000 fronts que s'escapen de l'activitat normal que fa un esbart i que això fa que estigueu presents en molts, quasi bé, jo diria que tots els esdeveniments importants de cultura popular que hi ha en aquesta ciutat i en el país. I a més des d'un punt de vista d'una rigorositat. No? Com s'arriba aquí també a tenir una entitat que tingui un projecte tan clar, que jo crec que ja des de l'època del Campmany ho va tenir molt clar això a l'Esbart? Bueno, perquè no hem seguit una trajectòria i d'aquí no ens hem mogut. Vull dir, l'Esbart Català de Dansaires reprodueix les danses que s'han reconstruït o s'han recollit, des de l'any 1908. Tots els folcloristes que van participar a l'Esbart Català de Dansaires anaven pel país a recollir danses, les documentaven, per això hi ha aquest arxiu tan immens de l'Esbart, i l'Esbart el que fem és reproduir-les, però les reproduïm tal com es van recollir en aquell moment, perquè segur que han evolucionat els pobles, però nosaltres el que fem és el que vam recollir en aquell moment i no ens movem d'aquesta història. Bé, per qui no està basat en el món de la dansa, jo no hi estic gaire, també, si ho dic malament, amb renyes. Diríem que en el món de la dansa, doncs, en el món dels esbarts tenim diferents corrents, uns serien més conservacionistes, per dir-ho d'alguna manera, que seríeu vosaltres, seríeu el màxim exponent, i altres que serien del món de la creació a partir de l'arrel, com el Rubí, el Sant Cugat, etc. Per entendre'ns tots. Vosaltres esteu emmarcats en aquest corrent de conservació. Sí, exacte. Ho he dit bé? Sí, ho has dit perfecte. Passaria l'examen? Has aprovat, sí. Llavors, ara ja tenim l'Anna Bigues, ja la tenim totalment encardinada en aquest terreny de joc que és l'Esbart Català de Dansaires, i arriba un moment que algú et diu: mira, tenim una bèstia i la volem fer ballar. Com va anar això? Bé, doncs com ha dit el company, la Mercè va trucar i va parlar amb el Daniel Trullols, que és el president de l'Esbart, i li va dir: necessitem que algú ens faci una coreografia per una bèstia nova. M'ho va comentar a mi i jo vaig dir, doncs vinga, som-hi, posem-hi. Tu tenies ja experiència en coreografia segur, però en haver coreografiat alguna bèstia? No. És la primera bèstia? Bueno, potser la segona, perquè vaig fer conjuntament amb una companya meva els nans de Gramunt. Però jo sola és la primera que he fet. Que encara no l'hem vist. No l'hem vist. I quan s'estrena? Doncs, a veure, són coses que aniran passant, aniran triant el nom. Ja trucarà la Mercè, no? Ja trucarà la Mercè un dia i dirà: escolta, tal dia estrenem. Trucarà la Mercè i dirà: doncs s'estrena. La coreografia està feta, estarà preparada, està pensada per aquest tipus de figures. Com? Jo, si ara em dius fes coreografia un ball, no sabria ni per on començar, tampoc és el meu àmbit, no? Però com a més, un element que està limitat de moviments, que és una carcassa, no? Un coreògraf, quan es posa davant d'una història d'aquest tipus, suposo que de primer deu ser com un repte, no? De dir, perquè clar, aquí no hi ha mans, no hi ha cames, no... Com ho fas? Com desenvolupes aquesta coreografia? Perquè primer suposo que devem tenir la música. Quin és el procés de creació? Primer la Mercè truca al Joan. Sempre hi ha la Mercè. La Mercè truca al Joan. El Joan li demana una composició per una bèstia inclusiva. Llavors ell fa una coreografia i el que jo crec que això ho explicarà ell, però ha d'estar com molt quadrada, amb uns compassos molt clars, perquè qui hagi d'interpretar aquesta dansa tingui clar els moviments que ha de fer o que sigui fàcil de comptar, perquè hi ha gent que compta a l'hora de ballar. Llavors, quan ell té la música feta, me la passa. Llavors, jo començo a pensar qui l'ha de ballar. Llavors, quan veig qui l'ha de ballar,
penso que ha de ser una cosa molt senzilleta, però al mateix temps mona. Llavors faig com ell, un paper, boletes, cap a la dreta, cap a l'esquerra, no. Un altre paper, fins que al final em poso jo a interpretar la dansa, no? Amb la música, i vaig fent, l'Esbar tenim una manera de fer les coreografies, que fem unes boletes, l'home és una boleta blanca i la dona una boleta negra, i llavors sempre hi ha un nas que posa la direcció a on va la persona o la bèstia. Llavors jo començo a pensar, com he dit abans, amb qui ho ha de fer i faig una petita coreografia molt senzilleta perquè la pugui ballar tothom, nens grans, petits, amb dificultats, qui s'atreveixi a ballar-la, però és una coreografia senzilleta. Jo ara és que ho he vist, ho he visualitzat. M'estàs dient que tu, en un moment determinat, a casa teva, al menjador de casa, escoltant la música... Vale, ja està. Us heu fet la composició de lloc tots plegats, oi? Sí, a casa. Apartes les cadires i et poses a ballar per visualitzar-ho també, i si no agafo els meus fills i els dic veniu aquí, us hi poseu. No us imagineu que els fills siguin nens petits, No, són grandots, molt grandots. Què ressaltaries? Què ressaltaries d'aquesta coreografia? Dius que és senzilleta, que serà a l'abast de tothom, però algun altre ítem que diguis, mira, d'aquesta coreografia que encara no hem vist i que no et demanaré que ballis, tot i que tinc els músics aquí, no demanaré que ballis. No, per favor. Què em diries? Mira, això és Anna Biga 100%, això és... ho he pensat des d'aquí, hi ha alguna cosa que diguis, jo vull posar en valor això. Mira, jo vaig pensar que com que l'han de ballar nens, els nens han de saber el lloc on estan i cap on han d'anar. Llavors, que tinguin clar que han d'anar cap a la dreta, cap a l'esquerra, endavant i endarrere. Perquè penso que els nens això també ho estan aprenent. Llavors, que això, si els ajuda això, a saber on tenen la dreta i a saber on tenen l'esquerra, i anar endavant i anar enrere, i una volta a la dreta i una volta a l'esquerra, o conèixer l'espai, perquè també hi ha un moment que donen una volta per tot l'espai, llavors és conèixer l'espai a on han de ballar i saber on tenen la dreta, l'esquerra, el davant i el darrere. Sembla fàcil, però no ho és. Però es nota a més una que t'agrada? Sí. Que t'ho has passat molt bé, molt, i que a més saps el que toques, perquè a mi quan ja m'has dit això és molt important anar a la dreta, a l'esquerra, jo que tinc la lateralitat com la tinc, i jo penso, hosti, a mi 52 anys de vida i no me n'he sortit. Navegar i conduint és un problema de vegades, això de la dreta i l'esquerra, ja t'ho diré. Es nota que saps el que toques, no? Mestre de dansa molts anys. Bueno, vaig estar l'any 77-78, ja vaig començar a portar els infantils de l'Esbar Català de Dansaires, i després ja el 93 vaig començar amb el cos de dansa fins ara. Escolta'm, moltes gràcies. De res. L'Anna Bigues, la coreògrafa, però ara anem al músic. Són a la parella, han fet tàndem, però és que són parella. Almenys ahir ho éreu. No, i avui també. Per almenys m'he aixecat amb ella. De moment. Joan Gómez, músic, amb moltes formacions, has tocat molts pals dins la música tradicional, jo penso que ens hem vist en tots tipus d'escenaris. Ets el director musical de l'Esbar Català de Dansaires i actualment, que no sé si és molta novetat o no, però ets el president de l'obra del Ballet Popular. Sí, ho soc, des del mes d'abril. Sí, això quasi bé encara... Gairebé, i encara com aquell que diu no li han fet ni massa difusió perquè són coses que es treballen a poc. Però sí, és un honor ser president de l'obra del Ballet Popular. I això és una feinada, Sí, recull dels Moreno Pallís i... I més gent. I més gent. Escolta, tu has sigut el que va rebre la trucada de la Mercè. Sí. I has hagut de posar les notes damunt del pentagrama i fer els papers i pensar com havia de ser aquesta melodia, que ja l'hem pogut sentir, hem vist que és una melodia assequible, per dir-ho d'alguna manera. És que, com ha dit en Xavi abans, té un pero, o sigui, la trucada de la Mercè per dir has de fer la música, però té el mateix però.
Aquí el però era ha de ser curteta, ha de ser fàcil i sobretot els nens se l'han d'aprendre només sentir-la. I això, aviam, la melodia del gegant del Pi ja està inventada. O sigui, i era molt difícil... No has glosat, no has glosat cap... No he glosat cap res. O sigui, vaig pensar, a veure, per un drac, i per més un drac per nens, i a més un drac inclusiu, que havia de ser havia de tenir dues parts, una part melòdica, molt fàcil, que pogués fins i tot, hi ha la possibilitat que tingui lletra, perquè jo crec... No dic res, no dic res. Mercè, tens algun lletrista a l'agenda? Si cal, ja saps, truca i... O sigui, jo he pensat una melodia que pugui tenir una lletra també d'aquestes repetitives i fàcil. Gràcies. No, és que la Mercè està dient que molt bé per haver-ho pensat d'aquesta manera, gràcies. I després havia de tenir, com a tota bèstia, havia de tenir una part percutiva important, una part molt rítmica, però que tampoc fos complicada. Ara deies, clar, tu has fet aquesta peça pensant que això s'ha de ballar i que l'Anna doncs, havia de fer una coreografia simple però que alhora tingués tots aquests ingredients. Per tant, aquí suposo que, com qualsevol... Jo no soc músic, però escric, no? No escric lletres de cançons, però que quedi clar, però soc escriptor, no? Llavors, de vegades penses que les frases han de tenir unes extensions determinades, que el que seria l'equivalent a dir hem de fer unes frases musicals de tants compassos. Sí, a veure, la música tradicional, la música popular, i sobretot la música popular catalana, té una estructura gairebé molt específica de frases de 8 compassos, normalment frases de 8 compassos repetides, amb subfrases de 4. I això és amb el que he jugat. O sigui, la subfrase de 4 que es repeteix per fer 8, que té una primera part i una segona part més conclusiva, espera't que ara en tiraré el farol, amb final femení per repetir i final resolutiu per continuar. Això del final femení, els que no som músics no sabem què és. Bé, doncs et dona la sensació de que continua. Val. O sigui, la conclusió de la frase no és allò que dius s'ha acabat i no continua, sinó que et deixa amb la sensació de que allò continuarà. Normalment juguem amb dominants i estructures que musicalment són molt conegudes i són molt conegudes a l'hora que se senten, però que és una qüestió de matemàtiques pures. Val. I llavors, tu el mateix que li he preguntat a ella per anar acabaràs fent estiraments de braç. Estic patint bastant perquè no vagi a terra la figura, sisplau. El que li comentava amb l'Anna també, si haguessis de dir, mira, jo és que de tot el que m'has preguntat sí, està molt bé, però jo vull explicar això. Jo vull posar l'accent del que he explicat, el vull posar en aquest punt d'aquesta melodia o d'aquest ball, vull posar l'accent a això. Segur que has xalat fent-ho, has gaudit, perquè això ho fem perquè ens ho passem molt bé fent-ho, patint, però ens ho passem molt bé. Però dius, mira, jo vull posar l'accent aquí. Amb la regularitat de la frase. O sigui, això s'havia de ballar. Llavors, la meva fita era, ha de ser regular i ha de ser fàcil i agradable a l'orella. I agradable. I ha de ser fàcilment reproduïble i jo crec que ho he aconseguit. He intentat que no sigui, no glosar una altra melodia que ja tinguéssim, sinó fer-la pròpia d'aquest drac inclusiu, d'aquesta bèstia. Mira, ara en samarreta i tot, que bonica. I bé, és aquí, amb la regularitat, perquè crec que com ha dit l'Anna, molt bé, saber on és endavant, enrere, dreta, esquerra és important, però també saber 4 i 4 són 8, 8 i 8 són 16 i tornem enrere. I aquesta part és important. I crec que aquesta fase estructural i és el que els hi cal, jo crec que als nens i més amb els nens amb problemes cognitius potser és més important encara. Doncs, si no voleu afegir res més, ho deixem aquí. Sí? Us va bé? Sí? Gràcies, Anna Bigues, directora del cos de dansa de l'Esbart Català de Dansaires. En Joan Gómez, flamant president de l'obra del Ballet Popular de Catalunya. Jo ara proposo una cosa, perdona, ja que tenim els músics aquí, que aquests pobres s'han esperat, els tinc allà amagadets, doncs
potser que posem la bèstia aquí al davant, que la vegui tothom i li toquem el ball. No? Va, sí. No el farem ballar. Exacte, sí. Mentre els músics van venint, jo vaig acomiadant això. Doncs això, gràcies, Joan Gómez, director musical de l'Esbar Català de Dansaires. Nosaltres des d'aquí, des d'aquest espai de la Mercè més inclusiva, ens acomiadem, us diem adeu. Un any més hem pogut, el segon any que estem aquí, intentant fer aquest fil on poder intercanviar pensaments, coneixements, tot això aquí, en aquest espai comercial del Born, a davant del Born CC, i dins aquest espai de la Fira del Bestiari barceloní que organitza l'Agrupació del Bestiari Festiu i Popular de Catalunya. Des d'aquí nosaltres ens acomiadem, agraïm tota la feinada que ha fet el Tiago a les vies de so i a l'enregistrament d'imatges, a la Eva Collforn, que ha sigut la persona que ha posat signes al que nosaltres hem anat dient, una tasca gens fàcil, del tot inclusiva i del tot necessària, a qui li agraïm tot aquest esforç i la seva professionalitat. I qui he conduït a l'acte, soc l'Amadeu Carbó, del programa Festa Festa, un programa de cultura popular que ens trobareu a www.festafesta.cat, i això, ens trobem, i si Déu vol, als carrers, festejant la Mercè, i fins l'any que ve. Adeu!